Mai us heu parat a pensar com n'és de meravellós el nostre planeta Terra? Doncs perquè us en feu una idea, avui us porto fenòmens naturals del món que us deixaran amb la boca oberta. Comencem amb el que serà segurament el fenomen natural més conegut dels que us ensenyaré, però també el més espectacular de veure en persona, les aurores boreals. Les aurores boreals són llums naturals de diferents colors i formes que apareixen al cel durant les nits. Les provoquen les tempestes solars, que són flamarades molt potents que deixen anar diferents partícules plenes d'electricitat a l'espai. Quan aquestes partícules xoquen amb l'atmosfera de la Terra, desprenen llum i formen les famoses aurores boreals. El següent fenomen que us porto és el llac més cookie del món, un llac on l'aigua és de color rosa. Es diu el llac Hillier. Es troba a la costa sud d'Austràlia, en una illa deshabitada i està envoltat per sorra i una zona de bosc que el separa de l'oceà Atlàntic. I per què té aquest color rosa xiclet? Doncs és un misteri que encara està per resoldre. Seguim amb un fenomen d'aquests que semblen el que no és, la cascada Horsetail, a Yosemite, als Estats Units. Li diuen la cascada de foc, ja que pot arribar a semblar-se un riu de lava volcànica durant alguns dies del mes de febrer. Això passa quan el salt d'aigua s'il·lumina d'una manera determinada durant la posta de sol. Ara us ensenyo un dels deserts de sal més grans del món. Es diu el Salar d'Uyuni, a Bolívia. Durant l'època de pluges, és a dir, de desembre a maig, es crea una capa fina d'aigua que cobreix tot el salar. I el terra es converteix en un mirall que reflecteix tot el que té a sobre. L'efecte és espectacular. També us porto un fenomen que pot semblar un espectacle de màgia, però no hi ha cap truc, és real. Es tracta de la bioluminescència. Aquest fenomen, conegut com el mar d'estrelles, consisteix en que alguns éssers vius emeten llum pròpia gràcies a reaccions químiques naturals. Serien com les cuques de llum, però de mar. Només passa a les nits i fa que l'aigua de les platges es torni fluorescent, és a dir, que brilli en la foscor. I això és tot per avui. Ja heu vist el gran tresor que ens regala la naturalesa. Així que aprofiteu i no us perdeu aquests fenòmens.